necessitem investigadors i persones que siguin capaços d'analitzar els components culturals, la manera com es generen, com es transformen, perquè per prendre decisions en tota una sèrie de camps, educació per la salut, promoció per la salut, però inclús d'estratègies de màrqueting, calen interpretacions i anàlisis culturals. I això és el que dona l'antropologia mèdica i el màster d'antropologia mèdica de salut global de la Universitat Rovira i Virgili. De la seva proposta formativa, jo destacaria el que és únic com a ensenyament d'antropologia mèdica a tota l'Europa del Sud, i és dels pocs que hi ha a l'Europa en general, i això li permet fer de llaç entre Europa, Llatinoamèrica i també Àfrica. Why did I want to do it? It's because of the blend between public health and anthropology. You know, that combination of bringing health in an international perspective into anthropology, and to see how, from an anthropological perspective, we could, you know, analyze health issues, you know, nowadays global health issues, it was quite intriguing for me. Creo que la propuesta formativa de este martes se caracteriza por no solamente por la amplitud de temas, sino por la profundización y además por tomar en cuenta en particular lo que podemos llamar las situaciones de América Latina, de ahí la existencia casi permanente de estudiantes brasileños, mexicanos, argentinos, etcétera, dado que encuentran aquí en Tarragona líneas que le permiten luego actuar en su propio país. Vaig escollir el màster perquè el seu programa responia a moltes de les preguntes i curiositats que com a estudiant de Ciències de Salut m'havia quedat insatisfetes, i a part perquè pensava que a l'hora d'acollir gent de moltes disciplines diferents, doncs el debat seria molt ric, com realment va ser, i en fi, perquè és una oferta única del que és especialització d'antropologia mèdica al sud d'Europa, tant per exemple a nivell acadèmic al programa com pel professorat que el lidera. L'acompanyament és un dels eixos centrals dels nostres estudis, sobretot el tema del mentoratge, que consisteix en que acompanyem a l'estudiant en la línia d'investigació que tria, i un professor expert en l'àmbit és qui l'assessora i el condueix durant els 2 anys dels estudis. El professorat del màster és precisament un dels punts forts que a mi em va fer escollir aquest màster. Tots ells són experts en alguna de les temàtiques que són les temàtiques d'estudi i tenen reconegut prestigi internacional i nacional d'antropologia mèdica. Jo personalment valoro molt positivament l'acompanyament que he rebut d'ells i tot el que he après. La URB és una universitat petita i el nostre màster és de proximitat. Les classes són a escala reduïda i són molt participatives, tipus seminari en molts casos, i tenim moltes activitats a part de les classes, que són jornades, conferències, portem especialistes en diversos àmbits de l'antropologia mèdica. Considero que un dels punts forts del màster és que les classes són participatives, perquè al ser grups reduïts permet que cadascú pugui aportar la seva perspectiva professional i personal i es generen debats interessants. Inclús hem pogut fer alguna classe tipus taller o seminari. Tarragona è una bellissima città, mi è piaciuta soprattutto perché, a parte che sono arrivata durante la festa di Santa Teca, quindi era molto viva, piena di colori, piena di persone, di festa, di cose tradizionali. Inoltre è una città che da un punto di vista architettonico ha il suo patrimonio UNESCO, che è particolarmente prestigioso. E dal punto di vista del clima è sicuramente ideale, perché ci sono 15 gradi tutto l'anno. Thanks to my knowledge in the master's, I was able to work in an international development cooperation project in Mali, where I was invited as a medical anthropologist to see why a certain project they were trying to develop, they were trying to implement in Mali wasn't working. You know, it was a project on child malnutrition and malaria treatment. And I had to take from what I learned from this master's to be able to help out that non-profit organization to implement their project. El fet de cursar el màster ha tingut un gran impacte tant a nivell personal com a nivell professional. Jo venia de Ciències de la Salut i m'ha permès conèixer i integrar la dimensió sociocultural i alhora reforçar les capacitats per treballar en grups interdisciplinars, tant en l'àmbit de la cooperació internacional com de la recerca com de l'educació pel dret a la salut.